Grecs dividien a les persones en cos, en ment i ànima, que el cos podríem dir que és el magnífic club de futbol i totes les associacions esportives que tenim ací, el cos de Vila-real. La ment és la nostra indústria i l'ànima doncs és la nostra música, la música de Tàrrega. Per això en Argilés volia fer un parell de peces que representen, crec que un dia més espiritual que avui potser no hi ha, i representen aquesta ànima de Vila-real. Per tant, primer Anna farà un parell de peces per començar. La Bíblia és un text cabdal per a la nostra història, tradició, literatura, art i fins i tot arquitectura. Els seus textos són fonamentals per entendre qui som en estos i molts altres àmbits. La majoria de les confessions cristianes i el mateix Islam reconeix a la Bíblia un paper fonamental d'inspiració i de font per a l'espiritualitat. Per totes aquestes raons, l'Ajuntament de Vila-real, a través de la Regidoria de Normalització Lingüística i amb la col·laboració de la Societat Bíblica d'Espanya i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, hem organitzat per al mes de febrer, quan també commemorem la fundació de la ciutat, les jornades Traducció i Literatura Religiosa Medieval i l'exposició en què estem ara, Bíblia i Cultura en valencià. Gaudim tots plegats d'aquesta exposició que ens porta avui la Societat Bíblica, Gonzalo Soriano és el comissari, el representant, i a continuació sentirem els protagonistes de l'exposició i de la vida confessional de Vila-real. Como delegado de ecumenismo, venimos haciendo desde la delegación los últimos 3 años un esfuerzo de acercamiento a todas las confesiones cristianas presentes en la provincia. Y creo que es un logro muy grande porque hace unos años, y posiblemente no muchos, igual no sería posible vernos por aquí y estar juntos, ¿verdad? Y eso es algo que va cambiando. La Iglesia Ortodoxa, bueno, comienza en el principio, ¿vale? Es una iglesia apostólica. Las tierras que hoy están habitadas por los cristianos ortodoxos fueron evangelizadas por los apóstoles, ¿vale? Si hablamos aquí de Grecia, de Rumanía, de Bulgaria, de Serbia, de Rusia, bueno, la parte europea, una pequeña parte, Jerusalén, el norte de África, egipcio también, el patriarcado de Alejandría. Al ser una iglesia apostólica, luego 1000 años fue la misma iglesia, pero luego se separaron un poquito y ahora la oriental se llama ortodoxa y la occidental se llama católica o cristiana.
primer lloc, l'Església Centre Cristià de Vila-real vol agrair a les autoritats així presents i a l'il·lustríssim alcalde José Benlloc, a les regidories de normalització i tradicions, Santi Cortells, també a les tècniques que han estat així treballant. I estem molt agraïts i gràcies per escoltar els minoritaris. Enhorabona per tot això. Gràcies a la Societat Bíblica també per tindre aquesta exposició itinerant que permet poder acostar les Sagrades Escriptures a la ciutat. L'Església Centre Cristià de Vila-real té els seus començaments als finals dels anys 50, principis dels 60, dels 60. Així hi ha algunes persones que van viure aquests inicis i també els vull agrair la seva fidelitat, els moments que no eren gens fàcils. Així estem, germans, gràcies a Déu i gràcies a vosaltres. Podeu fregar-vos els ulls, no és un somni, és de veres. Estem així. Decirles que nosotros somos de la Iglesia de Filadelfia, San Vicente de Paúl, en Vila-real. Llevamos unos 20 años allí en el local. Sí que es verdad que somos gitanos, no podemos negar de lo que somos, pero ante todo, antes de ser gitanos, hemos entendido que somos cristianos, porque los que se acercan a Dios, los que se acercan a la palabra de Dios, al final te das cuenta de que ser gitano es bonito, que ser catalán es bonito, que ser valenciano es bonito, pero que lo más importante es ser cristiano. Buenas vesprada. Y lo primero, gracias a Santi para invitarnos a participar en el acto con ustedes y gracias a todas las autoridades de Vila-real y sus representantes. Y bueno, que no voy a hablar de toda la historia del Islam, porque si me quedo aquí toda la noche, ya estamos hartos de estar de pie, pero voy a hablar de un par de principios del Corán o los puntos que son parecidos en todas las palabras que os digo, en todos, en la Biblia, en el Evangelio o en el Corán. Y voy a hablar en Valencia. A ver si, y disculpe por los errores que voy a hacer. El Islam es la religión de la tolerancia, el amor y la paz. Una doctrina que abasta todas las virtudes o virtudes humanas. La paz te profundes arrels en el cors dels creyentes, ya que es un de sus principios y es objetivo de l'Islam en la Tierra. En primer lloc, felicitar-nos, no? Felicitar-nos tots per este acte, un acte de convivència, un acte que ens unís al voltant de paraules que s'han escoltat així, com pau, diàleg, convivència. Al final és evident que el ser humà treballa sempre per aquests principis fonamentals, no? Jo voldria agrair especialment a les confessions, a les diferents confessions que estan així entre nosaltres, religioses, el haver acceptat un dia com avui, i especialment al regidor Santi Cortells de la iniciativa, el retrobar-nos al voltant d'algo tan important com és el llibre més important de la història, no? Com és la Bíblia.
Gracias.